La coordinadora d'entitats del Guinardó ha guanyat el Premi d'Horta Guinardó en reconeixement de la feina feta per promocionar la vida associativa i sociocultural del barri. Enguany, a més, compleix 25 anys. Aquest guardó significa el reconeixement a una tasca de 25 anys, que és dura, que costa introduir noves entitats, però és un guardó que estimula a que totes les entitats estiguin contentes, que totes les entitats se sentin representades. En l'àmbit col·lectiu, l'altra entitat guanyadora ha estat el Cercle de Cultura Sinatraem del Carmel, pels seus esforços en la dinamització cultural i la recuperació de la memòria històrica del barri. Somos y los propios vecinos los que tenemos que adquirir el compromiso de dejar a un lado a ese Carmel de tiempos pasados y trabajar por un nuevo Carmel que ya es una realidad. En la modalitat individual, el guardó ha estat per a la líder veïnal de Sant Genís, Sacramento Burgos, i per a Mercè Gallard, membre del grup de dones lliures del Guinardó i impulsora del Banc del Temps d'aquest barri.